La lluita contra la violència obstètrica ha centrat bona part dels parlaments de l'acte institucional que s'ha celebrat aquest divendres a les Franqueses en motiu del Dia contra les Violències Masclistes. L'acció ha comptat també amb la participació de l'alumnat de l'Institut El Tiler i de l'Escola Municipal de Música. El part és una fase de la nostra sexualitat. Culmina la fecundació d'un nou ésser. L'hem de gaudir, no patir. Per això és importantíssima la formació afectivo-sexual, per a tots els nivells, començant per les famílies, seguint per la comunitat educativa i també per la sanitària. El 25N no és només un dia per reivindicar de manera ferma i decidida que ja n'hi ha prou de violències masclistes, és també un dia per a que els homes obrim els ulls i mirem més enllà del nostre entorn històricament privilegiat. A la Roca, aquest divendres, també s'ha fet un dels actes centrals del 25N. Una trentena de persones s'han reunit davant l'Ajuntament per escoltar la lectura del manifest institucional en motiu del Dia contra les Violències Masclistes. Aquesta setmana s'estan duent a terme al municipi diverses accions per visibilitzar aquesta xacra. Sota el lema, obrim els ulls i la boca. Tu pots veure, però si et quedes callat, aquella violència no arriba a saber-se. Aleshores, obrim, veiem el que hi ha, pot ser una veïna, pot ser un familiar, pot ser una amiga, pot ser algú del nostre entorn, que podem veure-ho, però clar, el que necessita aquella persona és que algú obri la boca i digui que està patint una violència masclista per part de un amic, un company de feina. Aquest cap de setmana segueixen els actes en motiu del 25N a les Franqueses i a la Roca del Vallès.